Autoritats, membres de l'ENTEC, patrocinadors i col·laboradors, candidats, un any més, bona tarda i benvinguts a l'acte de lliurament dels Premis ETEC 2018. Uns premis que un any més volen reconèixer les empreses, institucions, entitats i persones de les comarques gironines que amb els seus treballs, amb les seves activitats i projectes i també amb les seves iniciatives estan contribuint en la difusió i en el desenvolupament de les noves tecnologies. En aquesta 12a edició dels guardons, organitzats, com sempre, per l'Associació d'Empreses de Noves Tecnologies de Girona, l'ENTEC, s'han establert 10 categories, a 9 de les quals es podia presentar candidatura i una d'elles, el Premi Referent ETEC 2018, el guanyador de la qual ha estat proposat per l'organització dels premis. Estem, com sempre, molt orgullosos d'haver arribat a organitzar aquesta 12a edició dels premis, mostra evident, molt evident, de la salut del sector, de les noves tecnologies aquí, al nostre territori, a les comarques de Girona. I us agraïm també moltíssim la vostra presència per celebrar tots junts aquest esdeveniment tan especial per l'ENTEC. Volem donar, com no, les gràcies als patrocinadors que han fet possible l'acte, BBVA, Grup Simón Assessors, a les institucions que donen suport als premis, la Generalitat de Catalunya, la Diputació de Girona, l'Ajuntament de Girona, la Cambra de Comerç també de Girona i la FOEC. I també als col·laboradors d'aquest esdeveniment, EUMES, l'ERAM, CIFOC, Estudi FGH, Easy Promos, GNA Hotel Solutions, Playbrand i Desig Esdeveniments. I també, molt especialment, volem agrair aquest any a la Generalitat de Catalunya la possibilitat d'acollir-nos avui aquí per celebrar la gala d'aquests premis en aquest magnífic espai, en aquesta sala noble, en aquest auditori Josep Irla, per primer cop en la història dels Premis ETEC. Entre els col·laboradors hi ha 3 de les escoles de referència en els seus àmbits, ubicades a Salt, a Vilablareix i a Girona, i hem volgut que fossin presents en aquest acte com a mostra de la potència del sector tecnològic gironí. Són l'Escola de Comunicació Audiovisual i Multimèdia de Girona, l'ERAM, l'Escola de Cicles Formatius de Realització d'Audiovisuals i Videojocs de Girona, CIFOC, i l'EUMES, una de les escoles de música avançades i so formada principalment per professionals que estan en aquests moments en actiu en el sector amb la voluntat de consolidar i reglar la formació en producció musical que fins la seva creació es desenvolupava d'una manera independent. De la seva feina en tindrem una mostra, una petita mostra, amb la producció audiovisual i musical d'aquest acte. Seguint la filosofia dels premis, hem volgut que aquest acte també estigui, evidentment, present a les xarxes socials d'una manera activa i rellevant. I és per això que, simultàniament, mentre tots vosaltres, mentre tots vostès estiguin seguint l'acte, podran anar comentant tot el que vagi passant. Marçal Gallego, de l'empresa Playbrand, serà l'encarregat de fer-ho des de l'organització de l'acte i ho farà amb l'etiqueta, amb el hashtag Premis ETEC, que us animem a que també utilitzeu en els vostres posts i insercions a les xarxes socials a l'hora de fer referència d'aquest acte. Una vegada fetes les presentacions, ara sí, donem pas a la cerimònia de lliurament dels Premis ETEC 2018.